Aquí en mes, per exemple, publicàvem aquesta. Fa poc dies, la premsa escrita ens feia ressò que la millor ensaïmada s'havia atorgat a un font d'Inca, però un montuïre que dirigia va dir: es veu que no han tastat les que es fan en el font de la vila. És una de les opinions del poble recollides en la secció sàdica de la revista de Montuïri, Bona Pau. Nofre Arbona n'és el director des de la seva primera publicació, ja fa 65 anys. Va començar l'any 1952 com a full parroquial. Una revista que des dels seus inicis es va topar amb els censors de la Delegació d'Informació i Turisme de Balears durant el règim franquista. Igual que més, potser la fèiem sortir antes de la censura, i per cert que una vegada van publicar un article una miqueta compromès de la gent del camp, i tot d'una ja van rebre una telefonada de la delegació del Ministeri de Balears, que l'heu repartit així, què vol dir aquest article i tal, i qual. Bé, així tot, doncs, no va passar molta de cosa. I d'entrebancs superats amb enginy i picardia, el gener de 1981 la revista es publicaria per primera vegada en català i on varen perdre, de sobte, 200 subscriptors. A poc a poc, a poc a poc, a poc a poc, aquestes persones, per lo que sigui, s'han tornat a fer subscriptors de la Bona Pau. I és que alguns han confessat que gràcies a la nostra revista saben llegir i escriure un poc en català. Pues jo de mir, que ara sempre, si fa 50, pues 50 anys. Cada mes la llegeix des principi fins al final. Hombre, la revista Bona Pau és història del poble. Una revista que ens mostra els darrers cossiers abans de la Guerra Civil Espanyola o que dedica una pàgina a la darrera batlessa del Puig. De moment, Nofre torna a l'ordenador per escriure el que serà el seu pròxim editorial, amb un únic desig: que la revista mai deixi d'escriure tot el que Montuïri té per contar.